Bon vespre a tothom. Començarem des del començament, oi? Començarem que jo estava investigant la possibilitat que en Colom fos català i que hagués anat ràpidament, per entendre el procés en què això és possible entendre-ho, perquè si no es pot entendre. Jo investigava la possibilitat que en Colom fos català i que hagués anat amb una expedició castellana a Amèrica. Perquè tots sabem que Castella tenia un gran imperi naval mentre nosaltres anàvem a peu. Però jo això encara no n'era del tot conscient de l'abast de la manipulació. I pensava que sí, que en Colom un nauta català havia anat a servir als reis de Castella en una expedició a Amèrica, perquè sempre se'ns havia dit així. A mesura que treballes aquesta possibilitat que en Colom fos català, veus que no és una possibilitat, que és una certesa, i no només veus que ell sigui català, sinó que veus que alguns altres membres importants de la primera expedició també. Mentre dius, a veure qui eren aquests altres membres importants, et surten alguns segons membres a primer pla, i els passen a primer pla, i la cosa es va ampliant. I mentre estàs treballant aquesta segona filera de personatges, veus que tots els mariners també ho són, perquè veus que les naus porten la bandera catalana, perquè veus que sovint es parla de la nostra llengua entre els mariners, entre en Colom i els reis, entre els indis que volen els portaré a Barcelona perquè aprenguin la nostra llengua, la indumentària, la ciència nàutica, les institucions polítiques que porten a Amèrica, com són el virregnat, el consolat, fer drassanes, hi ha gent que arriba allà i el primer que fa és drassanes, i dius, ostres, els extremenys de que tu no els hi ve la tradició de fer drassanes, no? Mentre vas veient tot això, clar, alguns dels personatges són italians, i veus que l'Américo Vespucci és un Despuig, i que en Pietro Martiri d'Anguera és un Anguera, un valencià que es diu Anguera, i en Colom que tampoc és italià. Després vas veient i dius, ostres, Catalunya va ser un regne d'Itàlia? O alguns regnes d'Itàlia van ser part de la nostra nació? I dius, clar, no? Es va obrint una mica més el món. I un dia, estant en una presentació d'un llibre d'en Josep Guia, en Josep Guia diu, aprofito que tenim en Bilbeny aquí, que diu que en Colom és català, perquè entengueu que si el tirant lo blanc era català, Ferran el Catòlic era català, i el papa també, perquè els castellans no van tenir mai papa, imagineu-vos l'estructura de poder on havíem arribat, perquè ell pensa que el tirant lo blanc és la millor novel·la del moment, i que després en Servent també ho dirà, no, la millor novel·la del món. Per tant, literatura, política, ciència i religió a dalt de tot del cim de la potència europea. Per això Maquiavel diu que Ferran el Catòlic és el rei més gran de tota la cristianitat. Per alguna cosa ho diria. Aleshores, clar, posats en aquest edifici intel·lectual, literari, científic, tècnic, militar i nàutic i religiós, clar, veus l'estructura però no veus res a dintre. Com s'aguantava això? Com s'aguanta en Colom aquí dalt si tots eren italians, els que van a darrere? Com s'aguanta la literatura del tirant lo blanc si després no hi ha res més fins a Verdaguer? Com s'aguantava Ferran el Catòlic com el rei més important de la cristianitat si al darrere no hi havia uns exèrcits, uns generals, uns artillers, uns enginyers militars? I com s'aguanta el papa si al darrere no hi ha desenes de cardenals, de bisbes i d'arcabisbes movent perquè surtin papes catalans? Bé, això s'aguanta perquè al mig és el que s'ha esborrat que hi havia de ser. Us imagineu la Torre Eiffel, no hi ha el dalt i les quatre potes, hi ha al mig hi ha una estructura que és el que fa que puguis anar a dalt i fer fotos, si no, no ens mouríem de la base. Doncs en un país i en una cultura passa igual. I aleshores jo pensava, a mesura que anava ja construint tot això, ostres, clar, aquí ens falten els literats, ens falten els poetes, ens falten els místics, i en una cosa, i en una estructura tan ben trebada com es pot veure així,
amb clar-obscur, no? Amb ombres i clarors, ens faltaria els científics, els inventors, els teòrics de l'art, i aquí encaixaria perfectament un geni com Leonardo da Vinci. Clar, és que falta això, perquè si no ens queda la carcassa buida. No és com si entrem a la Sagrada Família i no hi ha res a dintre, com s'aguanten les torres, oi? Doncs aquí ens passa una cosa igual, com s'aguantava aquesta cultura? Veus que els catalans es van expandint i conquereixen Sicília i Mallorca i Sardenya i Nàpols i les Índies i fan la volta al món i tornen a Barcelona i ve l'emperador Carles i ve a Barcelona, justament. I els mongols ja al segle XIII ja demanen auxili, no demanen a l'emperador dels romans, ni el rei de França, ni el rei de Castella, ja demanen auxili a Jaume I. I Jaume I diu, com demanen auxili a mi, jo no refusaré, vinga, envia 13 naus cap a la Xina, que després això es barrejarà amb Marco Polo. Bé, doncs tot això ens faltava aquí un personatge que fos el personatge clau del pensament, de la filosofia, de la invenció, de l'enginy, bé, alguna cosa que hagués de ser la síntesi de tot això. I vaig començar a pensar que podria ser, aquest personatge podria ser, clar, Leonardo da Vinci. És el personatge que ens falta a la cirereta d'aquesta estructura invisible de la nostra nació i de la nostra cultura, però no per això menys certa. I saps què? Deixa'm, clar, tampoc podia ser dogmàtic, jo us parlo de 20 anys endarrere. Si ja tenia problemes per dir que en Colom podia ser català, no podia ser, que ho era, o que Pals era Palos, doncs imagineu-vos si treia un tema així. Saps què? Deixa'm anar mirant. I anàvem mirant els quadres. I una de les primeres coses que em va cridar l'atenció quan mires els quadres de Leonardo da Vinci, que suposo que a vosaltres ja, clar, al cap de 20 anys això se n'et dient, hi ha llibres i hi ha altres autors que també defensen una relació directa de Leonardo amb Catalunya, doncs és això, si us hi fixeu, es pot afluixar una mica la claror? Bé, en tot cas us avanço una mica de feina mentre explico això. La feina és que mentre anàvem fixant en aquestes coses i anava mirant la vida de Leonardo da Vinci, perquè és clar, un home que transforma la pintura, estudia els ossos, els tendons, les venes, dissecciona els cadàvers per veure els músculs i com està fet l'organisme per poder-lo pintar millor, no? Que és cosmògraf, que és enginyer militar, que fabrica instruments de música, que canta, que té coneixements d'astronomia, que diu qui no sigui matemàtic que no vingui a discutir amb mi, que diu que el coneixement és l'experiència i si no experimentem amb les coses vivim en una ficció. Un home així havia d'haver tingut una educació brutal, perquè molts de vosaltres que teniu estudis, però que jo sàpiga, que potser m'enganyo amb algun, doncs no ha transformat la realitat, ni ha excel·lit en arquitectura, ni en música, ni en pintura, i si vas als Estats Units no sou portada dels primers diaris, oi? I molts professors de la Universitat de Catalunya i d'Europa tampoc. I el segle XX, i el segle XXI, imagineu-vos el segle XV. Qui havia de ser aquest senyor? La meva sorpresa és increïble, és gairebé atronadora, quan veig que és el fill analfabet d'una pagesa analfabeta. I clar, ara ho entenc tot, no? Clar. I quan vaig comentar això un cop amb un italià, em va dir, no, és que a Itàlia no, són genis. Són genis a Itàlia. No cal, a Itàlia, si fos d'una altra nació, a mi això em preocuparia, però els italians són genis. O sigui, poden fer de cop i volta que un nen sense estudis que viu en un poblet sense estudis, fill d'una pageseta sense estudis, de cop i volta, fent així, es converteix en un geni. Bé, això ens ho podem creure o no? Jo vaig buscar una mica d'informació i us dic una mica el que he trobat sobre l'educació. Sobre l'educació, bé, resulta que diu, no, és que Leonardo era autodidacta. No sé si ho heu sentit, això també. Era autodidacta. Bé, i això què vol dir, això? Com pot ser un pastor, i imaginem-nos avui dia, perquè és una mica el referent que tenim, perquè nosaltres no sortim, al segle XX no surt del segle 0 al segle XX.
segle XX ve del segle XIX, el segle XIX ve del segle XVIII, hi ha una continuïtat. Un pastor no passa de cultivar la terra o de portar un ramat a transformar la història de l'art, a capgirar les dimensions de l'estètica. Sí o no? Bé, qui podia estudiar al segle XX? Si no poden estudiar segons qui, els nens analfabets seran autodidactes? D'on treia els llibres en llatí? Perquè ha quedat una llista de llibres d'ell, la majoria són en llatí. És molt preocupant, no? Perquè un nen que no sap que no es coneix, que pogués tenir accés als estudis bàsics, resulta que tenia llibres en llatí. Els entesos diuen que els tenia per aprendre llatí. No sé quanta gent d'aquí ha après llatí així a casa a hores lliures amb els llibres allà, sense tenir res més. Jo ho he intentat, jo tinc 5 cursos de llatí i ara mateix no puc llegir una frase. Es veu que al segle XV sí. Els grans científics que és Leonardo, del qual parlen científics moderns com Fritjof Capra, parla de Leonardo com a gran científic, que és el precursor de la ciència moderna, resulta que no sabia llatí, perquè era analfabet. Però, en canvi, va superar a tots els científics del seu moment en les seves observacions, en els seus raonaments i en les seves conclusions. Una cosa que també és sorprenent, perquè si algú que no té ni idea de literatura no podrà parlar d'Ausiàs Marc. Algú que no ha llegit el Quixot no podrà parlar de Cervantes. Ell sí, hauria ser perquè era italià. Aleshores, cal demostrar que un no pot estudiar el que vol i superar sense estudis tots els que porten decennis estudiant. Qui podia estudiar a l'època del Renaixement? Doncs tinc un llibre del senyor León Esteban, que és molt dens i m'he agafat 3 frases, que es titula La educación en el Renacimiento, i diu que l'educació no és popular ni democràtica. Diu, home, ja era hora que algú amb sentit comú parlés. L'educació al segle XV ni és popular ni democràtica. Això vol dir que no pot estudiar tothom, sinó elitista, perquè recrea la cultura liberal desinteressada només per nobles i gent selecta. O sigui que si tu no ets noble ni t'hem triat entre la gent selecta, aquí no entres. Més o menys com ara, o com ara que sembla que hi torni una mica, que s'ha de pagar molt ja per tornar a tenir estudis. També diu, el sistema de l'educació tendeix a la consecució de l'home culte. Eduquem perquè surti gent culta. I per què volem gent culta? Perquè intervingui en la vida pública. Per tant, acaba dient que l'educació és intrínsecament aristocràtica. Clar, com ara. Quan jo era petit, igual, només estudiaven els fills dels metges, els fills dels notaris i 3 persones més a la universitat, i els del meu poble es podien comptar. I una generació anterior ni es podien comptar. Ara s'ha democratitzat una mica, però sembla que tot ja tendeix a posar la cosa a lloc. Tens diners, estudia, si no, vinga, renta plats. I la cosa està així, a veure, entre la lluita, entre la democratització i l'elitisme de la cultura. Però som al segle XXI. Aquesta dualitat era impensable al segle XV. I sort que he trobat un entès en educació que ho diu, perquè si no seria molt difícil corroborar-ho, perquè no, com m'ha dit algun entès, i els meus pares no tenien estudis i jo he anat a la universitat. Volguem dir, si jo ho he fet, el Leonardo també. Això és molt greu, no? És gravíssim, no? Pensar que al segle XV hi havia democràcia, llibertat sexual, que els bancs et feien crèdits i totes aquestes coses. Entendre el segle XV hem d'anar una mica a societats com de castes, o semicastes de l'Orient. Aleshores, en Kenneth Clark, també, que és un estudiós de Leonardo da Vinci, diu: la seva mare, Caterina, era camperola. Per tant, el Lleonard cresqué, s'educà en un llogarret on havia nascut. Pater, diu, amb la seva lucidesa habitual, intueix com era la vida en un llogarret toscà, mirant llagardaixos,
lluernes i altres animalons estranys. No diu anant a les biblioteques, a la facultat de medicina. La vida d'un nen. Si pots obrir, sisplau? El llum un moment mentre vaig llegint. Gràcies. O sigui que s'imaginen la vida a Vinci i diu mirant animalons. En Larry J. Feinberg, que també ha escrit un llibre sobre els primers anys de Lleonard, ens diu que la seva vida era una mica isolada entre els turons i no especialment adinerada. La família no podia oferir al bailet un bon tutor o altres avantatges de la vida cívica, però li podia proporcionar una atenció gairebé constant i una càlida apreciació de la rica vida botànica del paisatge generosament ondulat de la Toscana. Un dels grans especialistes, Larry J. Feinberg, de Young Leonardo, Art and Life in 15th Century Florence, ens diu que el que podia oferir Vinci a Leonardo era el paisatge i la vida botànica. Raó per la qual, continua, ell havia d'haver tingut algunes responsabilitats en els modestos camps de blat, fajol i raïm de la família. Ara ve el més important, perquè pensem, hòstia, alguna cosa li he fet, no? Què diu el gran especialista en la joventut de Lleonard? També hauria jugat, explorat i pescat amb els nois locals. Continua dient, probablement a Vinci no hi havia tallers artístics o botigues ben assortides que en el Renaixement venien pigments des de les quals en Lleonard pogués obtenir els seus colors. Un nen interessat en pintura no va poder ni tan sols obtenir pigments per fer les seves primeres proves, perquè a Vinci, segons els estudis d'en Feinberg, no creu ni que tan sols hi hagués una pobreta botiga per tenir colors. Eugen Müns, que també fa Munz, deu ser parent de Maioles, escrit en TZ, has investigat aquest? Diu que la professió dels avantpassats de Lleonard no hi apareix res com per formar una vocació d'artista. Els nebots i els descendents dels nebots del gran home tornaren a ser simples llauradors. O sigui, llaurador, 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 geni, llaurador, llaurador, llaurador. Bé, no sé per què rieu, perquè això és com un dogma, això. Oi? Nosaltres ens en riem una mica dels medievals que adoraven un Crist o una Mare de Déu o un sant, i nosaltres fem igual amb segons quins temes d'art o d'història. És una cosa, o sigui, com el fanatisme consubstancial a la natura humana, no? Ens venen uns patrons i allà ens genuflectim i adorem, no? El senyor Munz també diu que els pares de Lleonard no entraren per res a la creació del seu geni. Se va fer sol, no? Els pares, com que no tenien cap relació amb el món artístic, i el nen tot el dia jugant allà pels camps, el geni va venir sol. Lleonard, diu a Marcel Brion, no va tenir a Vinci cap mena d'estudis contrastats. I diu, tal vegada no tingué més professors, o sigui, reconeix que va tenir uns professors, però ara us diré quins diu. Tal vegada no tingué més professors que els elements de la natura en els primers 15 anys de la seva vida. I us podeu imaginar un nen format durant 15 anys només relacionant-se i instruint-se amb els elements de la natura. Continua. El sol, el vent, la pluja, les estacions i els animals de la granja i del bosc van ser la seva família. Continua. En Lleonard porta la vida feliç i sense preocupacions d'un petit camperol. Els seus mestres eren també els camperols, posseïdors d'una saviesa mil·lenària, hereus d'una tradició sense errors, transmesa de boca en boca. O sigui, no és una conjectura meva. Els biògrafs de Leonardo ho corroboren. El van educar els camperols. I acaba dient, aquest petit
camperol que juga amb els bailets del llogarret o que vaga sol pels pedregars, les pinedes i els oliverars, rebé dels déus el do feliç d'estar protegit contra qualsevol art fals i qualsevol ciència falsa, mercès al contacte íntim amb la natura. És de psiquiatre, això. O sigui, que com que no va estudiar, sinó que va estar íntimament relacionat amb la natura, no es va poder contaminar dels prejudicis culturals. Però esclar, ni dels prejudicis, ni dels fonaments. Clar, perquè i si no, aneu a votar-la. Aneu per les Castilles o aneu a l'Àfrica a veure quants músics de cobla trobeu o quants compositors trobareu. No ho sé, la cosa... Dic, avui és una mica així perquè hi ha internet i tu pots baixar alguna cosa i pots comprar algun llibret i algun manual, no? Però al segle XV jo ho veig molt, molt complicat. I està dient això, no? La natura el va protegir. Per acabar dient, les estrelles farien la resta. És a dir, que en la formació cultural del Lleonard, allà on no van arribar els déus, van arribar les estrelles. I així tenim, a veure, es podria fer un llibre només sobre els primers anys d'aprenentatge del Lleonard. Hi ha molta gent que, clar, com que la història ja està feta, acaben acoplant la informació que tenen a la història feta perquè res no es bellugui. Però com podeu veure, no sé com poden escriure el que escriuen aquests senyors després d'haver dit tot això, que el Lleonard no tenia un llibre, no va tenir cap mestre ni cap tutor, no hi havia tallers de pintura, no hi havia vida cultural, no hi havia res, però ell, gràcies a córrer molt pel camp amb els nens i pescar i viure amb la natura, es va formar una cultura única en tota l'Europa del segle XVI. És possible això, amics, que penseu i que teniu ideologia i que viviu on vivim tots nosaltres, en un país que es necessita nedar entre moltes aigües perquè no et xucli la consciència del no-res. És possible això? Jo diria que no, no és possible. Què ha passat aquí?